Estar dintre del clúster ens aporta aquest contacte amb el sector, amb tota la cadena de valor del packaging. Des del primer moment ja ho vam veure clar, és a dir, que el clúster ens podia portar una via, no volia dir que deixessin de fer allò que estàvem fent fins a la data, sinó que era una cosa complementària que podria fer-nos arribar als nostres objectius. Ens ajuda a tenir un contacte molt directe amb la indústria i amb tota la cadena de valor. I, a més, doncs una oportunitat de fer networking i oportunitats de treball conjunta amb els nostres clients o futurs clients, per dir-ho d'alguna forma. Aquesta relació entre tots plegats doncs, ens aportarà coses positives, no? Vull dir que està molt connectat amb tot el que s'està fent, amb totes les tendències. Fins ara ens ha aportat molt de coneixement. Hem tingut l'opció de participar en projectes d'innovació, sempre recolzats per ells. I aquí ens complementem tant amb temàtica, innovació, com amb empresa, cadena de valor. Conèixer altres empreses del sector, conèixer altra gent i poder obrir el nostre camp de mira per entendre doncs, què s'està desenvolupant en el sector del packaging. Doncs la inversió estratègica, avui el que fem és reunir una part de l'ecosistema de la indústria i el que fem doncs, són compartir reptes, veure tendències, detectar oportunitats amb el benentès doncs, de poder fer nous projectes en benefici del sector. Cita que esperem cada any amb molta il·lusió i amb moltes ganes per aprendre, per relacionar-nos i per ser algo millor cada dia. Et refresquen també conceptes no? que potser també amb el dia a dia doncs, no has estat treballant suficientment. Són molt, molt motivadores, inspiradores, ens aporta molt de coneixement. I networking, que és bàsicament el que busquem. I una coneixença i una xarxa de treball amb el que són els membres del clúster. I això és com un punt de partida de nous projectes.